Salutacions, petits físics, i benvinguts una vegada més al canal del saber. En aquesta ocasió parlarem de la força centrípeta, de la fricció, del pes i de les tres lleis de Newton. Per començar, per demostrar la força centrípeta, hem posat l'exemple d'un carrusel que podeu trobar a qualsevol parc d'atraccions o circ. Bueno, no, ja estem aquí, tenim els càlculs, hem fet tots els càlculs necessaris per saber la força centrípeta del carrusel i jo ara l'escriuré i us explicaré una mica. Bueno, sabem que la força centrípeta del carrusel i de qualsevol altre objecte és la massa per l'acceleració normal. Com ja sabem, l'acceleració normal és el mateix que dir la velocitat al quadrat partit entre el radi. Bé, sabem que la massa d'una persona, la massa mitjana d'una persona que pot muntar són d'uns 70 quilos, encara que pot variar. I que sabem que la velocitat del carrusel és d'uns 8 metres per segon. Per tant, 8 metres per segon al quadrat són 64. Partit entre el radi, que són 5 metres. Vale, doncs, si fem aquesta fórmula, trobarem que la força centrípeta del carrusel és de 896 newtons. Bé, a continuació parlarem del pes. El pes d'un cos a la superfície d'un astre és la força de la gravetat amb què l'astre l'atrau. És a dir, la força d'aquest objecte sempre apunta cap al nucli de la Terra, amb una acceleració igual a la gravetat, és a dir, 9,81 metres partit per segon al quadrat. La fórmula del pes és pes és igual a massa per gravetat. Vale, doncs el pes es mesura en newtons. Una dada important és que no s'ha de confondre la paraula pes de la força, com en aquest cas, i la massa d'un objecte a la que també anomenem pes. Doncs ara explicarem les tres lleis de Newton. Comencem per la primera. Bé, la primera estableix que si sobre un cos, pot ser una persona o un objecte, no hi actua cap força, o si la resultant de totes les forces que actuen sobre seu és nul·la, la velocitat d'aquest cos no canviarà. És a dir, si no hi afecta cap força, el cos no canviarà ni d'estat, ni de posició, ni res. I si hi ha una força que entre les dues forces o el que sigui acaba sent nul·la, doncs tampoc hi actuarà cap moviment. Vale. Un cos en repòs es mantindrà en repòs i un cos en moviment es seguirà movent amb el mateix vector velocitat. És a dir, si està en repòs es seguirà mantenint en repòs i si ja estava abans en moviment es continuarà movent en la mateixa direcció, amb el mateix vector, igual tot. Bé, tornem, que hem tingut uns petits problemes i hem hagut de tallar. Com deia, de la primera llei de Newton podem extreure la inèrcia, que és la resistència que tenen els objectes al canviar el seu estat de moviment. La segona llei de Newton estableix que podem calcular l'acceleració, la força i la massa segons que l'acceleració és igual a la força partit per la massa. Llavors, podem concluir que com més força apliquem, més acceleració hi ha i també contra més massa hi ha, menys acceleració hi ha. La tercera llei de Newton ens diu que quan un cos exerceix una força contra un altre cos, l'altre reacciona amb la mateixa força a l'inversa, per tant aquesta força s'anul·la. Si tu fas força cap a baix, el terra, per exemple, això és el terra fa una força cap a dalt i per tant aquesta força s'anul·larà. Llavors, tota acció té una reacció. Acció i reacció tenen uns efectes diferents. I acció i reacció no són una mai. I ja està, fins aquí les tres lleis de Newton. Bé, nois, per finalitzar ja aquí el nostre vídeo, parlarem de la fricció. La fricció és la força que suposa el moviment d'un cos sobre una superfície. És a dir, si aquí hi ha una superfície i aquí hi ha un cos, i vol anar cap a una direcció aplicant una força per aquí, la fricció és el que fa que aquesta superfície redueixi el que ha de ser el moviment. Els factors que la poden dur a terme són els materials de la superfície. Depèn de la superfície, del material, pot ser un metall, una fusta, o inclús podem dir que el gel té fricció 0. És a dir, si hi ha una pista de gel
Podem dir que el gel té una fricció zero, és a dir, si hi ha una pista de gel totalment... El gel té una fricció zero, és a dir, si hi ha una pista de gel totalment llarga i que mai s'acaba i amb un calçat adequat, com uns patins, com la fricció zero, mai pararies. Vale, pues els factors que poden canviar la fricció són, com ja he dit, el material de superfície, la força que podem exercir i no depenen l'àrea de contacte i el cos. És a dir, la força, bueno, això és lògic, quanta més força, menys fricció hi haurà. I no té, quan parlem de fricció, no té cap cosa a veure si empuixem aquest cos des d'aquí, si l'empuixem des d'aquí o si l'empuixem des d'aquí, perquè la fricció serà la mateixa. I fins aquí el nostre vídeo. Doneu like, subscriu, botó de subscripció, campaneta, i ens veiem en un altre vídeo de aquí, los profes guapos.